dins d'aquest mòdul 6 sobre paràsits i nutrició es parlarà en la lliçó 6.6 de la lactància materna i la protecció dels paràsits intestinals. Les parasitosis intestinals tenen una prevalença alta a nivell mundial, sobretot en països tropicals i subtropicals, afectant més als xiquets xiquetes, sobretot entre 1 i 5 anys d'edat, i cal destacar que la prevalència en les nostres latituds està augmentant a causa de la nova situació sociodemogràfica, ja que en els últims anys hi ha hagut un augment dels viatges als altres continents i un augment progressiu de xiquets i xiquetes procedents de zones endèmiques per la migració o l'adopció. L'ambient i els hàbits socioeconòmics i socioculturals de la mare i de la mare dels seus fills coexisteixen generalment, perquè per la qual cosa l'infant alletat pot albergar paràsits similars als de la mare o prevalents en el seu mitjà o entorn. Però mentre està sent alletat, la llet materna li confereix protecció front d'ells. La lactància materna exclusiva s'aconsella enfront de les parasitosis intestinals, però és essencial que tant la salut com l'estat nutricional de la mare siguin òptims. En absència de lactància materna, a més de la falta de protecció, cal afegir certs factors de risc relacionats amb la preparació de la lactància artificial, com la contaminació de l'aulla i la falta d'aquesta o hàbits higiènics inadequats en la seva manipulació. La lactància materna és una de les intervencions més rendibles per a evitar la mortalitat en xiquetes i xiquets menors de 5 anys. I cal ressaltar que els nounats alimentats amb llet materna de manera exclusiva tenen menys probabilitat de contraure malalties infeccioses, entre les quals estan els paràsits intestinals de transmissió directa. La llet materna aporta, a més d'energia i tots els nutrients essencials per al nadó, a més, nombrosos factors de defensa contra agents, patògens i productes derivats. Per tant, es pot considerar la primera vacuna que rep el nadó. Es distingeixen tres etapes de la llet materna, en les quals van variant els components que la integren. A partir del calostre comença a secretar-se la llet madura a partir del 15 dia després del part i pot durar la seva secreció més de 15 mesos. Es diferencia del calostre perquè les concentracions de lípids i lactosa, hidrats de carboni, es troben elevades i la de proteïnes i, per tant, d'immunoglobulines està disminuïda. La llet madura aporta de 670 a 750 quilocalories per litre i un 87% d'aulla. Com podem veure en els percentatges d'aquesta energia, s'aporta en la seva majoria pels carbohidrats i els greixos o lípids, que, com hem dit anteriorment, són els macronutrients en major concentració. Quant als carbohidrats, la lactosa és el principal. Quant als lípids, cal dir que són els que més energia aporten. Els triglicèrids constitueixen el 98% dels lípids i l'altre 2% ho formen els fosfolípids, colesterol i àcids grassos lliures, dins dels quals es troben els àcids grassos essencials omega 3 i omega 6, importantíssims per a l'òptim desenvolupament del sistema nerviós central del nounat. Respecte a les proteïnes, presenten el 7% en la llet materna. S'identifiquen dos grups, les seroproteïnes, dins de les quals destaquem les immunoglobulines de les que hem parlat abans, i la caseïna. D'altra banda, dins dels micronutrients, cal ressaltar algunes vitamines i minerals necessaris per al correcte desenvolupament físic i cognitiu del nounat. A més, la llet materna conté una sèrie de compostos bioactius denominats factors tròfics de la llet, com substàncies immunològiques, hormones, enzims, factor de creixement, proteïnes específiques, nucleòtids, cèl·lules immunoprotectores, probiòtics i prebiòtics, pèptids antimicrobians, etc. Aquests compostos la fan nutricional i immunològicament apta perquè un nen o un nadó sigui alimentat amb ella de manera exclusiva durant els primers 6 mesos de vida i fins i tot fins als 2 anys d'edat. Quant als components bioactius presents en la llet materna, cal destacar els anticossos pel seu paper protector i, en concret, la immunoglobulina A secretora, que és la forma predominant.
Respecte a les propietats beneficioses intestinal, ofereixen protecció contra patògens invasors de la superfície de la mucosa, mitjançant la seva immobilització i la neutralització de toxines i factors de virulència. La immunoglobulina A secretora també presenta una funció protectora influint en la microbiota de l'intestí. D'altra banda, quant a l'activitat antiparasitària de la immunoglobulina A secretora, cal destacar que en la llet materna s'ha demostrat la presència d'anticossos específics d'immunoglobulina A secretora contra protozous enterics, com per exemple contra Giardia duodenalis, Entamoeba histolytica i Cryptosporidium. Això li permet al lactant adquirir immunitat activa, sense necessitat de sofrir una infecció clínicament evident, a més de disminuir la prevalència i la morbiditat de la infecció. La llet materna també conté probiòtics i prebiòtics. En primer lloc, explicaré els probiòtics, que són microorganismes vius que confereixen benefici a l'hoste. Dos dels gèneres més importants són els lactobacils i les bifidobacteris. Respecte a lactobacils, cal dir que posseixen capacitat d'adhesió als enteròcits i així eviten que s'uneixin bactèries potencialment patògenes. Es considera també que posseixen un efecte immunomodulador. D'altra banda, respecte als bifidobacteris, aquests són microorganismes dominants, els més dominants, des de la primera setmana de vida fins al desdietament. Estan associats amb el desenvolupament de la mucosa intestinal i amb la protecció d'aquesta contra patògens. En resum, els probiòtics són importants en la determinació de la moderació de la immunitat. Quant a l'activitat antiparasitària, aquestes bacteris beneficioses acidifiquen el medi en produir àcid acètic, àcid fòrmic i àcid succínic, la qual cosa resulta útil contra els protozous. S'ha discutit l'origen d'aquestes bacteris beneficioses i s'ha postulat una teoria coneguda com a migració activa o ruta enteromamària endògena. Es considera que, d'alguna manera, els bacteris de l'intestí matern colonitzen la glàndula mamària via circulació linfàtica i, finalment, passen per mitjà de la lactància a l'intestí del nounat, conferint-li múltiples beneficis, entre els quals destaquen la prevenció de malalties infeccioses i la maduració del sistema immunitari. Respecte als probiòtics, són substàncies no digeribles que estimulen selectivament el creixement i l'activitat metabòlica de bacteris probiòtics de la microbiota intestinal del lactant. L'interès dels investigadors pels oligosacàrids de la llet materna és donat perquè podrien ser promotors de la flora o microbiota bifidogènica en els lactants, doncs al no ser ingerits en el tracte gastrointestinal proporcionen substrat per als bacteris del colon dels nadons. A més, perquè actuen com a receptors de patògens, actuant com a homòlegs o anàlegs dels receptors cel·lulars per a patògens, protegint així la mucosa intestinal. Fet en el que es radica la seva activitat antiparasitària, sent identificats en alguns estudis com capaços de bloquejar la citotoxicitat d'Entamoeba histolytica. La lactoferrina és un component important del sistema immunitari innat i té propietats antiinflamatòries, antioxidants i antimicrobianes. Respecte a les propietats beneficioses intestinal, s'atribueixen a la capacitat de segrestar ferro en llocs d'infecció, privant així els microorganismes patògens d'aquest nutrient. A més, alguns estudis indiquen que actua com a receptor de les adhesines dels patògens, prevenint així la invasió microbiana. I també cal destacar que promou el creixement de bifidobacteris i lactobacils. En relació a l'activitat antiparasitària, presenta un espectre d'efectes antiparasitaris contra Giardia duodenalis i Entamoeba histolytica. Inhibeix la replicació dels paràsits intracel·lular en les cèl·lules de l'hoste i té efectes additius o sinèrgics en fàrmacs antiparasitaris convencionals. Finalment, comentar breument altres components bioactius presents també en la llet materna, que s'han trobat estudis que fan referència a la seva activitat antiparasitària. Quant a la lisozima, cal dir que, igual que la lactoferrina, contribueix al desenvolupament de bifidobacteris i lactobacils.
S'han trobat estudis que indiquen la seva activitat antiparasitària contra entamoeba histolítica. En quant a leucòcits, aquells ofereixen capacitat defensiva com a cèl·lules immunitàries que són. Quant a la seva activitat antiparasitària, cal dir que estan involucrats en la, protecció contra entamoeba histolítica, mitjançant citotoxicitat. A més, és possible que tinguin activitat contra Giardia duodenalis mitjançant la fagocitosi dels seus trofozoïts. D'altra banda, les catelicidines són uns pèptids antimicrobians que protegeixen l'epiteli mamari durant la lactància, a més de protegir també l'intestí del nounat com un antibiòtic natural. Encara que l'activitat parasitària de la catelicidina humana és limitada, hi ha anales més curts que són capaços d'interferir en el creixement i la integritat dels trofozoïts d'entamoeba histolítica. Per últim, deixar unes referències bibliogràfiques i enllaços més per aprofundir en el tema. Moltes gràcies.